Xerta, el poble de Carme Forcadell ha celebrat aquest cap de setmana les festes majors més reivindicatives de la seva història recent. De fet, dissabte es va poder veure la presidenta del Parlament entre amics i familiars gaudint de les festes de Sant Martí. L'alcalde de Xerta, Roger Avinyó, va destacar que en moments tan complicats per a Forcadell era important que sentís l'escalf de la seva gent i va celebrar la llibertat de la xertolina. Dins de la gravetat, la presó en fiança, doncs, bueno, ha pogut permetre que avui ens pugui estar aquí i ens pugui acompanyar. En un moment tan complicat per a ella, doncs, bueno, vindre aquí al seu poble i poder compartir amb els veïns les festes de Sant Martí, doncs, entenc que és reconfortant per a ella i que el poble de Xerta la sabrà transmetre-li el caliu que ara mateix necessita. Diferents associacions del poble van acordar que a cada acte festiu hi hauria mostres de rebuig davant la situació dels presos polítics a Catalunya. Durant l'exhibició de vestits i la ballada de jotes que va tenir lloc a la plaça Major de Xerta, van dedicar una jota a Forcadell. Independentment de les idees que cadascú puguem tenir, volem mostrar un reconeixement públic a la seva vàlua i coratge. Carme, aquesta jota va per tu. També es va fer la lectura d'un manifest condemnant la repressió de l'Estat i exigint l'alliberament dels presos. Les festes de Sant Martí, patró de Xerta, són les més emotives i la ballada de jotes permet posar en valor la tradició d'aquest ball tan arrelat a la població. És un dels actes, diria, més especials i que més sentiment desperten els xertolins. L'acte va acabar amb una enlairada de globus.